La leucèmia és el càncer del moll de l'os, per tant seria el càncer de la sang. El tractament de la leucèmia només és amb quimioteràpia. El problema que tenim és detectar quins pacients recauran després de la quimioteràpia. El nostre estudi el que ha fet ha sigut detectar un gen que en els pacients en els que es detecta aquest gen després d'haver rebut el tractament detectem una major probabilitat de recaiguda. El moll de l'os és la fàbrica de la sang. Imaginem-se que seria un equivalent a un jardí en el qual està creixent la nostra gespa i tot va molt bé, s'està formant sang amb normalitat, però de cop i volta ens surten males herbes. Serien les cèl·lules dolentes, les cèl·lules canceroses. Nosaltres voldrem erradicar aquestes males herbes i la manera de fer-ho serà donant un tractament. El tractament que donem per la leucèmia és una quimioteràpia. La quimioteràpia el que farà serà eliminar-ho tot, bo i dolent. D'alguna manera sanejarem aquest jardí i esperarem que torni a créixer. En el moment en què torni a créixer, la idea és que no hi hagin ja males herbes, sinó que apareguin tot la nostra gespa una altra vegada funcionant amb normalitat. En el moment en què nosaltres donem aquesta quimioteràpia, la majoria de vegades això és així. Veiem que el malalt es recupera amb un moll de l'os normal, per tant tot va bé en el jardí. El problema és que no sabem quins són aquells malalts que poden desenvolupar una recaiguda i tornaran a sortir les males herbes. Si nosaltres tinguéssim un marcador que ens permetés saber aquests jardins que tractem en quins tornaran a sortir les males herbes i en quins no, seria molt útil per dissenyar un tractament a mida per cada malalt. En aquesta gràfica veiem com els pacients que no trobàvem expressió del gen després d'haver rebut la quimioteràpia tenen una supervivència molt més alta que els dels pacients en els quals sí que detectàvem el gen, que veiem com la seva tassa de recaigudes és constant fins que al final l'han recaigut tots. Amb aquestes dades que tenim ara, el lògic serà intentar que tots els grups que treballem amb leucèmia ens posem d'acord per homogeneïtzar la manera de detectar aquest gen, fer-ho tots igual, i si ho aconseguim, que no hi ha dubte que al final s'aconseguirà, doncs poder aplicar això perquè aquells malalts en els quals detectem que queda malaltia, després d'haver rebut el tractament, els hi fem ja un tractament més fet a mida.